És una aposta que fa l'Atlàntida per treballar amb els joves. Fem un musical, és un projecte que ja l'havíem fet una vegada amb el Josep. Tenia ganes de tornar a participar en un projecte participatiu, com va ser el Fem un musical ara ja fa 5 anys. Fem una aposta des de l'Atlàntida per la música, pel teatre musical. En aquesta conciliació de cultura, d'art i d'educació ens sembla una conjunció magistral. Això és un clàssic contemporani, l'argument està absolutament a l'ordre del dia, l'argument de l'obra podia ser el resum d'un telenotícies d'ara mateix. Hi ha temes de corrupció, hi ha temes d'amor, és un guió que és trepidant. Vaig sortir de la presó, És el butxí, representa que és una mica el dolent, però en el fons és burro i no és tan dolent, és més aviat petot. Un tonenc, un usonenc és l'Arnau Tordera, que ens fa el cameo del Mikado. A portar-vos bé, odiant-vos un foc fraternal. Per tant, un projecte de gran repercussió social i, insisteixo, d'una més que notable qualitat artística.